dic Carme Mayugo i soc de Teleeduca, porto la coordinació de Teleeduca, vaig estar també en el procés de fundació del col·lectiu i després, amb el temps, em vaig animar a tornar a la universitat i ara també formo part del grup d'investigació SIDACOM de la Universitat de Santiago de Compostela i va ser allà on em vaig treure fa un temps el doctorat. Una de les coses que més m'interessava era exposar o fer pensar, sobretot fer pensar sobre les diferències que hi pot haver-hi amb la tradició més llatinoamericana, que acaba caient amb el nom d'educomunicació, i la tradició més europea, que aquí a l'estat espanyol s'ha traduït amb educació mediàtica, però que a nivell anglosaxó es tradueix com a media literacy, i quines implicacions tenien aquestes dues accepcions, és a dir, quines constatacions polítiques, ideològiques i de posicionament a l'hora de treballar hi havia a darrere de cada una d'elles, per una mica generar un pensament crític també al voltant de l'educomunicació, que no tot el que és educomunicació té aquest plantejament crític i llavors poder posicionar la gent a favor de treballar per una educomunicació com la que nosaltres intentem acompanyar amb aquest seminari, que acompanyi a combatre les desigualtats socials, que sigui un procés de donar igualtat d'oportunitats a la gent, sigui de quina procedència sigui, visqui en el barri que visqui de Barcelona, assentar una mica les bases perquè després, en el procés del seminari, podem anar construint aquest pensament. Això per una banda. I després, més la d'ahir, diguéssim, a la segona part del mòdul que vaig donar jo, la idea era que una mica penséssim en quins són els elements que constitueixen les pràctiques, quan aquestes pràctiques es dissenyen a partir de les necessitats del que serien els col·lectius i les persones que comencen sent usuàries, però després acaben sent protagonistes d'aquests processos i els poden acompanyar a donar continuïtat al propi procés educomunicatiu o potser a desenvolupar-se amb altres coses. Llavors, l'objectiu era primer una mica pensar en quins són les formes o els objectius d'educació i de comunicació que hi ha al darrere, i després estructurar-ho una mica amb els 4 eixos que a mi em van ajudar a investigar durant el procés de doctorat les pràctiques que jo havia mirat enrere de Teleeduca i veure quins elements n'eren constitutius i eren compartibles. Llavors vaig parlar d'aquests conceptes una mica estranys, com satisfactors sinèrgics, prealimentació, diàleg, que és una cosa que treballem molt més, i després el tema de la convivencialitat, que m'ajudava a ser una eina molt més partint des de dins que no pas el de la cohesió social i que m'agrada més. Llavors, amb aquests 4 dibuixos vam anar-nos endinsant a pràctiques, que ens vam anar molt enrere, les que fèiem en High 8, i després vam anar avançant fins a arribar just als 2010, diguéssim que encara ens en queden unes altres per arribar al que estem fent ara, però era observar Teleeduca com un procés d'investigació-acció, en el sentit que fem coses, veiem com ens surten i després en fem unes altres en funció dels resultats que obtenim i cap on volem arribar. I aquesta és una mica aquesta cerca en la que volem una mica contagiar també les persones que venen al seminari, que facin la seva pròpia cerca de què estan buscant, cap on volen anar i amb quins elements voldrien treballar o estan treballant i que se'ls plantegin. Aquesta seria la idea. Sempre he sentit parlar d'educomunicació perquè creiem que la comunicació és un element constitutiu bàsic per l'educació de les persones quan elles volen canviar la societat. És a dir, podem treballar l'educació de moltes maneres, però si ens oblidem de treballar-la des de la comunicació quan ens estem plantejant generar un procés de justícia global que a més té a la nostra ciutat com a centre d'atenció en el territori, doncs és quasi bé impossible fer-ho sense la comunicació. I ens hem anat donant compte en els últims anys que sí que s'accedeix a fer projectes fins i tot educomunicatius o comunicatius, però sense potser tenir la mare de saber d'on ve això i de quines altres pràctiques s'han estat fent. Llavors és com buscar que la justícia global es pugui apropiar també d'aquesta línia de continuïtat que hi ha hagut de petits projectes i de projectes ja més llargs, o de processos com el del Parlante, com el de Teleeduca, com el de Càmeres d'Acció, que és més curt, però de gent que està fent això, llavors que se'n pugui nodrir la pròpia idea de justícia global, perquè jo crec que treballen molt en aquesta línia i estan fent temptatives de fer-s'ho seu, però llavors el seminari ha de ser la plataforma perquè sigui possible. Aquesta és la primera etapa i en tindrem d'altres.